És increïble, senyor Borja. A veure, no he volgut entrar en la primera intervenció a discutir coses que a aquestes altures, 80 anys després, tenen poca importància. Però atrevir-se a dir que aquestes persones estan enganyades conscientment per a que aconseguisquen això, si les veig a plorar quan han aconseguit trobar els familiars, saber que estaven allí i que podien recuperar-los i que podien portar-los a casa i posar-los en un lloc digne, crec que no s'atreviria a dir això. No esperava menys de vostè. Millor dit, sí que esperava més de vostè. Esperava humanitat. Humanitat esperava. I entendiment de situacions que ja són immodificables a aquestes altures, però que l'únic que fan és portar un poc de tranquil·litat i de descans a les famílies de les persones que ara estan aconseguint trobar-los. No esperava, sincerament, que com a persona fora capaç de dir el que acaba de dir ací.